Doncs un dels aspectes més significatius o que nosaltres creiem importants que s'ha portat a terme en el ple municipal d'aquesta setmana ha estat, entre d'altres coses, la ratificació de la feina dels representants en la delimitació del terme municipal. Això vol dir que Castellà fins fa poc no tenia els límits del terme municipal definits i per tant es va crear una comissió amb representants polítics de diferents ajuntaments del Vallès per trobar aquesta delimitació entre municipis. Des de Decidim Castellà pensàvem que el criteri a seguir eren els criteris històrics i orogràfics de la zona, per la qual cosa nosaltres podíem recuperar 40 hectàrees que ara formen part de Mata de Pera, però des de l'equip de govern i emparant-se amb una fitació del 1918 es creu que el criteri a seguir és simplement una línia recta que separa Castellà i Mata de Pera. Per tant, nosaltres considerem que fins i tot amb el suport i els suggeriments de persones que portarien solvència a la comissió, com és el cas de l'Arxiu Històric, podríem seguir negociant que els límits del terme municipal de Castellà es facin segons aquests criteris històrics i orogràfics i que, a més, permetrien recuperar 40 hectàrees de Mata de Pera cap a Castellà. I un altre dels aspectes més controvertits va ser la moció sobre el 27S que presentàvem Esquerra Republicana i Convergència sobre la llibertat de decidir i l'arrelament local una mica sobre aquest dia. Sí. Nosaltres, des de Decidim Castellà, vam veure pues, que l'equip de govern, com sempre, ha donat l'escapada per resposta. No s'ha mullat, com fa sempre. Per exemple, podien haver fet el que han fet a Terrassa, que a Terrassa van donar llibertat de vot, que és justament el que ha decidit en castellà, pensem que és la democràcia, la veritable democràcia, que és, doncs, cada un va votar el que veritablement sentia, no? I de fet, doncs, va sortir el sí al dret a decidir, a la llibertat de decidir, que no vol dir ni molt menys votar per la independència, sinó simplement estar d'acord amb el que surti a les urnes, que és el que a nosaltres ens interessa com a poble i el que volem. I això és una mica el que ha estat el segon ple, des que fem la finestra oberta, que tothom tingui unes bones vacances, si les pot gaudir, i ens retrobem per la festa major.